És el Cardedeu Business Center, el nou espai coworking de Cardedeu, on professionals autònoms de sectors laborals diversos comparteixen despeses i companyia en espais d'oficina comuns. Volem que la gent surti de casa, vingui a un lloc on es puguin relacionar entre ells i entre ells es busquen doncs, feines no? i s'ajudin. Per nosaltres és molt positiu perquè d'estar a casa tancat sense llum, amb una habitació, a uh, ven començar sent freelance i el fet de el, el nostre afany de poder créixer una miqueta passava per primerament ser empresa i després ubicar, ubicar nos ubicant-se en un altre lloc com una oficina. La gestió és externa, uh, en el que hi ha tot un suport, uh, i un treball i amb uns valors de cooperació i de um, i de suport a la petita empresa que en aquests moments per nosaltres és uh, precisament el que, el que necessitem. Cada llogater disposa d'una taula, una cadira, connexió a internet i accés a l'oficina a qualsevol hora del dia. Però més enllà dels aspectes materials, l'objectiu principal del coworking és crear sinergies i establir relacions entre els usuaris. I la zona de coworking també s'anirà mica en mica nodrint i també coneixerem més, més professionals i esperem que a curt i llarg termini poder fer un tipus de col·laboracions o sinergies amb diferents tipus de professionals que puguem estar aquí. A més a més, del que volen és que aquest coworking tingui relació amb altres espais de Catalunya i Europa i es pugui treballar des de diferents llocs de forma gratuïta o a un preu molt reduït.